No puc tenir més remei que veure-ho des d'un punt de vista d'un secretari interventor i de parlaré bàsicament, em referiré bàsicament a ajuntaments de menys de 1.000 habitants, tot i que penso que el que diguem pot ser extrapolable a ajuntaments d'entre 1.000 i 10.000 habitants, perquè la problemàtica és, en ocasions és semblant. I per altra banda també em referiré a l'experiència que tinc a Osona, perquè és la que tinc, no en tinc cap d'altra. A mi em sap greu començar la meva intervenció dient que actualment i en un futur proper els petits municipis ho tenim complicat. Ho tenim complicat no per l'existència del municipi en si, però sí per tal de donar uns serveis a la població d'aquests municipis que són els que es reclamen, els que ara referia el senyor Morell, respecte a si els podem donar o no els podem donar a funció dels ingressos que tenim. No? Però el cert és que pel sosteniment d'un petit municipi jo entenc que fa falta, i per l'experiència d'aquests anys ho he anat comprovant, fa falta que l'Ajuntament, per petit que sigui, tingui alguna activitat econòmica pròpia, és a dir, situada en el mateix Ajuntament, no? Que s'hi instal·li algun tipus d'activitat econòmica, industrial o comercial o de serveis, però que ofereixi un mínim de llocs de treball. En ajuntaments molt petits això és, entenc que és vital. Per què? He observat que en un municipi petit el tancament d'una sola fàbrica, ja no una fàbrica molt gran, sinó d'altres ajuntaments, com podria ser el cas de Puigneró, sinó d'altres ajuntaments que tenien una sola fàbrica de 70 persones, tanca aquesta fàbrica i immediatament el que passa és que baixa la població, perquè molta gent se'n va, però és que a més, això desestructura totalment, socialment i econòmicament, a tota la població. I això afecta també l'Ajuntament. Com l'afecta? Posaré un cas clar. En un ajuntament teníem uns 20 nens a una guarderia. Aquests 20 nens, entre la subvenció que donava la Generalitat, bé, totes aquestes històries, més o menys es finançava, perquè es pagava, cobraven de quotes, però esclar, al tancar aquesta fàbrica, vàrem quedar amb 8 o 9 nens. Havies de continuar tenint dues persones allà. Al final del curs, vàrem fer els números i cada nen ens costava, havíem de portar al propi ajuntament, uns 3.000 euros. Sabíem, havíem fet números, havíem comentat amb l'alcalde, els regidors, que ens sortiria més a compte, però bastant més a compte, agafar els nens, transportar-los, fer-nos càrrec a l'Ajuntament de transportar-los al poble veí, pagar-los la guarderia i l'Ajuntament encara li sortia a compte. A més, quan passa un tema d'aquests, que no tens aquestes activitats pròpies dins del municipi, molta gent del que pugui viure al municipi, però què fa? Se'n va a treballar a d'altres localitats properes, i llavors et trobes amb ajuntaments que de dies estan pràcticament buits, que no hi ha vida, i que es converteixen una mica en pobles dormitori, perquè la gent se'n va a treballar, ho veiem cada dia aquí a Osona, que ve gent de tota la comarca a treballar a Vic o pels voltants de Vic. A partir de les 8 o de les 9 del matí, molts d'aquests pobles, aquests pobles petits, bueno, pràcticament tu pots passejar-te pel poble tot el dia, si vols, i a la 1 del migdia, i pràcticament no trobar ningú. Clar, la gent en petits municipis, com a tot arreu, vol tenir el màxim de serveis possibles, no els serveis mínims, que aquests ja els donem per comptat, que s'han de prestar, i que ja han comentat els meus antecessors en la taula, que es donaven amb una certa qualitat i una certa garantia. Clar, jo el veig molt difícil per això, que amb ajuntaments petits, en territoris o en territoris inclús, en què els ajuntaments són fonamentalment petits, es puguin donar serveis que tenen d'altres ajuntaments. Estic parlant un pavelló esportiu, complicadíssim, ho veig molt difícil. Què passa, a més a més? No, amb els ajuntaments petits, els municipis petits, no tens ni l'escola per fer l'ESO, no el batxillerat, sinó que a partir de que fan l'ESO ja s'han d'anar a una altra localitat. Què passa, a més, ara, en aquest cas de l'escola? Fan jornada continuada, acaben a les 3, els nens arriben al poble Sant Boi a dinar a 3:15. I llavors parlem de regular horaris, i en canvi tothom va votar a favor que es fes aquesta jornada continuada. Clar, això en un petit municipi desestructura i com que a més hi ha la dificultat de les comunicacions, que no tenim pas carreteres que siguin molt bones, doncs per tant encara ho dificulta més. No? En canvi, si un petit municipi té un municipi de 1.000 habitants, té una indústria 30, 40, que doni lloc a 30, 40, 50 persones, ja et dona, és suficient com perquè entre els llocs de treball directes i els indirectes d'estructura social i econòmicament el municipi et permet d'alguna forma o altra anar mantenint, anar fent la viu-viu amb la llar d'infants, anar fent, prestant una sèrie de serveis que si no difícilment es poden fer. També crec que és positiu, que com s'ha fet durant els últims anys, doncs que incentivar que hi hagin d'altres tipus d'activitats molt específiques en aquests ajuntaments petits.
recordo que vàrem fer un estudi fa uns anys, ja 7 o 8 anys o 9, a Sant Bartomeu del Grau, ens van encarregar un estudi, ens el va fer una empresa vinculada, em sembla que era UGT, i al final, perquè hi havia el tancament, que parlàvem de la fàbrica de Puigneró, i al final va resultar que van proposar tres tipus d'activitats. Una, potenciar el turisme, bé, ja està bé, ja es va fer, es va retolar, però esclar, a Lluçanès hi ha un turisme, hi havia una gent de turisme, però no és la costa. Et vindran 1.000 persones, però no te'n vindran 1 milió. Una altra que era potenciar activitats artesanals, també s'ha fet, també té una importància. Una altra era una escola de pastors que ja no la van fer. També podia funcionar, però bé, eren, clar, aquestes activitats, tot aquest tipus d'activitats ja són importants. Però no, jo entenc que no són suficients, pel que he vist, per estructurar un municipi que pugui donar aquests serveis mínims o que, per tenir aquests serveis mínims, que a més d'aquests serveis mínims puguis tenir alguna altra cosa més, que no hagis de desplaçar-te a municipis, normalment el que tens més a prop, que sigui més gran. No? Per exemple, un altre trama que tenim, un altre problema que tenim, és el tema de l'assistència mèdica. En aquests municipis no tens el metge cada dia, tens només uns quants dies a la setmana, unes quantes hores, i per les urgències t'has de desplaçar. Això, per això dic que tot això veig complicat, que realment hi hagi alguna solució, almenys a mig termini. Clar, la reduïda població en els municipis també comporta que pocs recursos econòmics i poc personal a l'Ajuntament. Això sembla que gairebé ho sabeu tots, que aquest és un dels factors que dificulta que hi puguin haver persones que vulguin ocupar els càrrecs polítics en un ajuntament. Normalment, en els petits municipis, els alcaldes i regidors no són gent amb aspiracions, diguem-ne, polítiques més altes, sinó que ho fan realment perquè són conscients de que o ho fan entre tots o no hi ha manera de funcionar. I realment costa molt que en els petits municipis es puguin arribar a fer llistes per poder-se presentar com a les eleccions municipals. Per què? Perquè a més són coneixedors que s'hi passaran moltes hores i que tindran molts disgustos perquè tindran, degut a la connexió i el coneixement que tens amb la gent de la població, doncs és molt difícil no tenir enfrontaments amb tota aquesta gent, no? Amb la gent de la població. A més, ja només els hi falta que quan volen fer una cosa, amb totes les ganes que n'han parlat, surt el secretari i comença a emprenyar parlant en plata. No dir, oh, això no es pot fer, oh, això no té no sé què, oh, allò no sé quantos, i és així, clar. Això, l'alcalde explicar-ho a la gent el que diu, allò està el secretari, tira endavant i fes-ho tot això, i el secretari que no. Per tant, entenc que els que us presenteu, que esteu als ajuntaments com a alcaldes i regidors, sou valents i teniu un gran mèrit. Jo normalment els dic que jo estic a l'Ajuntament, però aquesta és la meva feina, jo ja cobro i és la meva feina, però que jo difícilment, coneixent tal com conec com funciona, difícilment em presentaria de regidor o alcalde en un poble. A més, tot això comporta que sovint no és només un problema professional o administratiu del que es planteja l'Ajuntament, sovint has de dir que no al teu veí, sovint has de dir que no al teu cunyat, i per tant això es converteix moltes vegades no en un problema professional o administratiu, sinó en un problema personal. Cosa que amb els ajuntaments grans o amb les administracions grans, evidentment, no es produeix. Però a més, el personal que tenim a l'Ajuntament som els que som, normalment. Un noi o una noia que fa molts anys que és allà a l'Ajuntament, que és una autèntica meravella i que fa moltes de les coses que s'han de fer en un ajuntament, tot el tema de règim de competències, un secretari que hi va un dia o dos a la setmana unes quantes hores, i llavors en tens una altra meravella, que sol ser un que li diem l'agutzil, però que fa de brigada d'obres, que munta la carrossa dels Reis, que fa els llums de Nadal, que fa l'entrimat de la festa major, tot el que vulgueu. A vegades, si estàs de sort i tens una llar d'infants, pots arribar a tenir dues persones més. Per tant, el dia a dia d'un petit municipi el solen portar aquestes persones, sobretot, ja us dic, el noi o la noia que està allà, no tots els dies, perquè hi ha molts d'aquests municipis, que tenen obertes les oficines un o dos dies a la setmana, o tres dies i unes quantes hores. No fan totes les hores enceres perquè no poden, perquè estan en diversos ajuntaments. En els petits municipis, crec que el dia a dia té unes característiques importants. En primer lloc, el que us deia abans, no el tracte directe amb els veïns. Més que tracte, jo diria que contacte directíssim. Els veïns coneixen tant els polítics com coneixen tots els que treballem a l'Ajuntament. I per això fa que s'acostin a l'Ajuntament davant de qualsevol no, però de molts problemes que puguin tenir. I així t'arriben a l'Ajuntament, i durant aquests anys us asseguro que m'hi he trobat bastantes vegades, a demanar consell respecte als temes més diversos i sobre els quals no tenim competència. Des del testament del tiet
fins a veure si no trobem una feina en el nen que se'ns ha perdelat, fins a que si li busquem algú que vol trucar un lloc però no sap buscar un llistim i que al final acabes trucant-hi tu. Bé, tot això ho fem ja en l'Ajuntament, no? Encara que sembli estrany, ho fem com una administració, un ajuntament més gran, evidentment, tot això no es planteja, no? Inclús a vegades arribem a fer gestions directament, ja no només la trucada, sinó gestions directament, no? A més, a banda de donar aquest suport, aquesta ajuda als veïns, clar, també hem d'atendre tot el tema que són de competències municipals i que arriben a qualsevol ajuntament. I quan arriben, com dèiem abans, les lleis no distingeixen quan haurien de fer-ho, tens les mateixes obligacions que qualsevol altra administració, no? T'arriben els expedients que sabeu tots, no? De llicències d'obres, de llicències d'activitats, de queixes d'aparcament, animals de companyia, que hi ha moltes queixes també de si un gos crida o un gall canta, temes d'aquests així, escombraries, enllumenat, el cementiri, vial de reparació de camins rurals, padró d'habitants, etc. Per altra part, també t'has d'ocupar de coordinar els serveis que tenim a l'Ajuntament, no? Els pocs serveis que tenim, però bueno, et ve cada dia el dematí el de la Gutzil, diguem-ne la brigada d'obres, que et venen allà i diuen, escolta'm, ja ens deixa passar la papeta, ara no, perquè fins ara, diguem-ne amb tu, la papeta no et deixa passar, no? I evidentment no pots plantejar, és molt difícil plantejar-te d'anar per la via administrativa executiva i fer una expropiació, perquè no ho faràs. Difícilment ho farà perquè podria la papeta és la germana del cunyat de l'alcalde. Però esclar, també has d'atendre els tècnics que et poden venir a la Diputació, que et venen de la Generalitat, els de les companyies d'aigües, que els hem d'acompanyar amb el POU, etc. És a dir, atenem la coordinació d'aquests diferents serveis amb companyies i preparem les visites concertades amb els tècnics. Amb els tècnics municipals. Quan dic tècnics municipals, vull dir aquell arquitecte que de bona fe i posant-hi tota la voluntat et pot venir o bé un dia a la setmana, 3 o 4 hores, o cada 15 dies, i és els serveis tècnics municipals. Llavors l'arquitecte se li consulta i fa de tot, com podeu imaginar-vos. Disposar ja d'un enginyer o d'un tècnic informàtic, bé, que jo sàpiga, en plantilla aquí de municipi de menys de 1.000 habitants, almenys aquí a Osona no n'hi ha cap. Una altra cosa és que en compartim alguns, no? Però normalment has d'acabar-ho fent, en tot cas, a través d'empreses externes. En d'altres ocasions el que hem de fer és espavilar-nos per veure quin organisme et pot fer aquest informe, et pot ajudar, et pot donar consell a veure com enfocar un tema, no? A més, encara tenim una altra cosa que fem, que és el tema del jutjat de pau i registre civil, que a més, si no tens agrupat el jutjat de pau, però n'hi ha molts que no. Llavors, a més, això et comporta a vegades haver d'anar a fer diligències amb els veïns, que coneixes i que no, a vegades és diferent, és difícil que distingeixen si és una qüestió de l'Ajuntament, perquè ets tu que vas allà, o si és d'un jutjat, has d'anar a fer un embarg, o ja no et dic, has d'anar a fer un desnonament. Realment es converteix en un tema problemàtic, no? A més, tots els ajuntaments petits, i això és cool, que us hi heu trobat tots, sempre hi ha un tio que té ganes d'emprenyar, parlant amb plata, que no deixa passar, o que posa recursos administratius o contenciosos administratius, i aquest sí, que a cada ajuntament n'hi ha trobat un. No sé si n'hi ha algun que no hi hagi, que em perdoni, però aquest sol ser tan característic com el campanar, que també sol ser. A més, fem coses que són recurrents, però temporades, eh? És a dir, cada any ens ve la festa major. Per exemple, les eleccions, aquest any n'hem tingut moltes. Clar, les eleccions ens arriben els impresos per veure qui farà la feina amb les eleccions, que teòricament hi poden intervenir, no sé, les 25 persones, i esclar, només són o la Fina o jo, o la Fina o jo. Entre els dos fas totes les... I la Gutzil, que també ens ajuda en moltes coses, no? Però aquí s'acaba, entre els dos o tres que ets, has de fer-ho tu. A més, procurem, amb la gent que està a la mesa, a les meses electorals, que algun altre vol dir igualment, o ella o jo, estiguem durant tot el dia a prop d'ells, si han de fer cap consulta o hi ha cap qüestió. Per exemple, una de les qüestions que hi ha és que si algú no està en aquell cens i de l'anterior hi estava, has d'enviar un fax, llavors parlarem de l'administració electrònica, has d'enviar un fax al d'allòs perquè et diguin que sí que està empadronat i poder votar. Si no hi ets tu o no hi és la noia, doncs resulta que no pots fer-ho, no? O has de preparar la festa major. I a la festa major, si estàs de sort que tens una comissió de festes, que a vegades també és prou complicat, doncs la gent de l'Ajuntament ens estalviem de muntar la tarima, de posar cadires, de preparar el bingo, de rebre els músics, d'encarregar-los el sopar, fins i tot he arribat a preparar i anar a portar els puros de la meravella el dia de la festa major. I perquè se'ls obsequiava amb un puro, doncs els hi portava el secretari perquè no hi havia ningú més. A més, cada dia hi ha més entitats i diferents organismes que et demanen estudis, que et demanen dades, que mirem d'atendre'ls i contestar-ho el millor possible. El que passa és que moltes vegades no és tan sols demanar dades,
sinó que el que realment fas és fer el treball de fons d'allò. Llavors, algun és una mica fet, però bé. Tots coneixem el tema de la llei de l'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera, tot el que ens ha comportat, i amb el, sobretot amb l'estructura com l'ha muntat des del Ministeri, amb aquella plataforma, que bueno, un ajuntament gran que pot tenir uns experts i era complicat, un ajuntament petit, bueno, us podeu imaginar, menys mal, quan després em referiré amb la Diputació, que ens va donar assessorament. Però omplir aquells qüestionaris, siguin la primera vegada, era complicadíssim. A més, els anaven canviant. O no estaven oberts, i si s'acabava el dia 30, però el dia 30 no hi eren. Bé, era un tema complicat. A més, que el Ministeri, els ministeris, per entendre's, per mi que s'han oblidat de tot el que és la llei de procediment administratiu. Tu ara t'adscriuen comptablement un ajuntament, no un ajuntament, una entitat, i tu no t'ho notifiquen. Per saber si te l'escriuen has d'anar a la plataforma aquesta del Ministeri, on t'adreix el catàleg de serveis, que diuen allà, i apretes en on te sigui i et diuen, no, a veure, vostè té. I en el cas de l'ajuntament em van trobar un parell de fundacions, l'ACM i un ADF. La Generalitat no en sabia res, però jo l'ADF allà, i mentrestant he passat tot un any passant-te'ls-hi. L'única cosa que podíem fer era el tema de pagament, del període mig de pagament que tinc l'ADF, perquè tenia 4 factures, i això els hi passaven. Però em demanaven la comptabilitat, que l'ADF, no en tenim de comptabilitat, nosaltres. I mentrestant això allà. I què ens va passar una vegada? Perquè això ens ha passat, no sé si us ha passat amb alguna altra. Ens vàrem descuidar, no vàrem voler presentar el tema del període mig de pagament o algun tema d'aquests en el termini, perquè ens vàrem despistar, i no em van enviar el fons de cooperació. No arriba el fons de cooperació, no arriba el fons de cooperació, intentes parlar al Ministeri, dos e-mails, tres trucades, com que no saps on truques tampoc, ni qui et sortirà. Al final em van trobar un que van dir, oh, és que vostès no han enviat el període mig de pagament de l'ADF. Bueno, van poder-ho fer i es va pagar. Però clar, el normal, que havia estudiat jo almenys, quan estudiava dret, era que amb una resolució administrativa t'ho havien de notificar-la, i tant de donar dies per fer, tant de donar els 10 dies com a mínim per fer al·legacions, i després, però això s'ha acabat. Això o omples aquella plataforma o no tens res a fer. Fan el que volen, quan pots posar un contenció. Sí. A més, jo tinc el mal costum de cada dia al matí llegir l'índex només, del BOE, i el del DOC, que a vegades també. Clar, en els últims mes i mig hi ha hagut una reforma de la llei general tributària, que només era l'extensió que tenia, ja no la vaig obrir, evidentment. Després, la llei que teníem ara de règim jurídic i procediment administratiu aproven dues lleis més, d'extensió també, no vaig pas obrir-la, que passa s'han d'aplicar, em sembla que és l'any vinent, la llei de simplificació administrativa, que amb algunes coses ha sigut de complicació administrativa, a més modificacions de la llei d'enjutjament criminal, la llei d'enjutjament civil, no les has aplicat tan directament, excepte en temes de jutjat de pau, però sí que hi pot haver alguna qüestió que et pugui afectar, que evidentment no me les he llegit, ni tinc temps de llegir-me-les actualment. No? És a dir, la normativa ens obliga igualment als ajuntaments petits, però les possibilitats que tenim de donar-hi compliment realment són molt difícils. Sembla que des de l'estament polític, quan tenen un problema, el que es fa és fer una llei per resoldre aquell problema, més que posar fil a l'agulla a veure com es resol. Fem una llei i per això ara surten, entenc jo, aquesta quantitat de lleis, una altra cosa és qui les compleix. A més, quan estic a l'Ajuntament, un ajuntament d'aquests petits, tinc sempre la sensació de que si dels 10 expedients que fem cada setmana, per posar un exemple, arribessin al contenciós administratiu tots 10, podem perdre-hi amb 9. Perquè hi ha tantes, lleis, tantes històries, que jo no sé què, si ho estem fent bé o no ho estem fent bé. És a dir, jo ja miro d'assessorar, ja miro de fer-ho el màxim de bé possible. Però clar, és que em sembla que si ho faig bé o no ho faig bé no ho sap ningú, ni el jutge que haurà de jutjar. Quan es plantegi el tema, com que força de dictar una sentència, m'ho dirà, però realment no ho sap. A vegades l'alcalde em diu, que ja em fa por quan em diu això, perquè em diu, escolta, però això es pot fer o no es pot fer? No ho sé si es pot fer o no es pot fer. Jo dic, mira, mirarem de fer-ho, i que l'únic límit que tinc sempre és dir que no es fotin a la presó de tots plegats. Això sí que has de mirar-ho molt. Però realment és complicat, perquè realment no t'atreveixes a dir, o és molt difícil dir, això està bé o això està malament, eh? Si és justa la normativa o no sigui justa. Evidentment el que intentes és fer-ho bé. Però posaré un altre exemple. Amb els municipis petits et trobes que l'únic electricista que hi ha és el cunyat de l'alcalde, el germà de l'alcalde. Què fas? No canvies les bombetes? Deixes l'Ajuntament sense llum? Què fas si no compleixes la llei? Perquè ha de venir aquell a fer-t'ho, no pot pas venir al d'un altre lloc. Però esclar, tot això crea un cert neguit i un coneixement, perquè ens conscient, que arriba, no, és que no estem complint les lleis, com diuen, no?
Però és la situació que ens trobem, aquest és el dia a dia. És a dir, és difícil de complir en un petit municipi, a més, amb les persones que som, que tenim la formació que tenim, i que encara que la tinguem, una formació, diguéssim, normalitzada, organitzada, i que t'ha donat tenir unes oposicions o el que sigui, però evidentment no pots abastar tot l'àmbit que hi ha amb aquesta voràgine normativa que s'ha instal·lat en aquests, sobretot aquests últims anys. Clar, en un municipi més gran pots tenir personal especialitzat i per tant aquesta especialització et dona coneixement de cada tipus de procediment, et dona coneixement per poder treballar complint més la normativa, no? Però en el cas nostre, un expedient de selecció de personal que em faràs poder un cada dos, cada tres anys, potser cada any, clar, ja el fas. Però esclar, com fa 3 anys que no el fas, t'hi passes bastantes més estones per poder-ho fer, per poder-ho afinar, per poder-ho arreglar, no? A més, quan el fas, han canviat 3 lleis i dues que no saps que han canviat, i bueno, és complicat. Per tant, una cosa, un procediment que un especialista el pot fer, per dir una cosa, d'un dia, doncs en un ajuntament petit a vegades et comporta bastants més dies, i si més no haver de buscar assessorament fora, que també comporta temps. A més, et trobes amb d'altres lleis, el que dèiem ara, que ens dèiem els meus companys que han intervingut abans, surten tota una sèrie de lleis, l'ERSAL, ara ja no sé pas si s'ha de complir, si no s'ha de complir, si me l'haig de mirar, si no me l'haig de mirar, un altre que fa l'Estat, el tema de la recuperació de les pagues extres, aquestes de l'any 2012. A més, fan una llei ara que incompleixen la que varen fer ells, perquè en aquell moment varen dir que no es podia destinar a pagar, sinó que es havia de destinar a fons de pensions, no sé què. Jo amb aquesta que han fet ara, amb el triós de pressupostos i això, no he vist que ho traguessin. Per tant, estan dient, no, pagueu-ho a la gent, però l'anterior llei que tenien ells deia que no es podien fer, sinó que es havia de fer amb aportacions de pensions o alguna cosa. Això és el que em sembla recordar que anava així. És a dir, primer fem la llei i després ja mirarem què fem, com ho fem, o ja s'espavilaran els que l'hagin de complir, no? Un altre tall d'exemple. Tota la normativa que ha sortit aquests últims anys en relació a l'administració electrònica i ara més amb el tema de la transparència. Són lleis, jo entenc, molt boniques, amb finalitats molt lloables, però ningú sap com s'han de fer per aplicar-les en moltes ocasions, si està treballant, ja ho sé. Però d'entrada la llei, em sembla que el de gener de 2016 s'hauria d'aplicar la llei de la transparència i m'agradaria saber quants ho tindran a punt. Farem una administració electrònica, també hi ha lleis, fa 3 o 4 anys que volten, que s'ha de fer l'administració electrònica, que ja hauríem de tenir-ho tot fet i a punt, des de fa anys ja, no ho tenim. Però clar, t'arriben de les juntes del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, juntes electorals, de jutjats i de la policia i de no sé on, i t'arriben comunicacions, a vegades t'arriben, normalment t'arriben per correu ordinari, però normalment t'arriben per fax, i estan, i per l'altra banda et diuen que tu fa 2 anys que has de complir tota la llei d'administració digital, no? Et trobes, per exemple, ja s'han fet passos endavant en aquest sentit, tots coneixem la IACAT, tots sabem que funciona prou bé, però clar, et trobes amb d'altres situacions que t'arriben a vegades de documents signats digitalment i al costat t'hi posa firma no vàlida. Collons, i pot arribar firmat digitalment, tu ja no saps també què, si és bona, si ho tramites, si no ho tramites. A més, a vegades, amb certificats d'entitats, que poden estar habilitades per fer certificacions, i em sembla bé que ho puguin fer, però que tu desconeixes si estan habilitades o no. És a dir, no hi ha una que jo sàpiga almenys, un sol organisme que es dediqui a donar certificats digitals i que sigui, com ara passa amb el DNI, per posar un exemple, no? A més, amb el DNI electrònic, també podem firmar amb el DNI electrònic, però a mi m'agradaria saber quanta gent ha tingut nassos de firmar res amb el DNI electrònic. Alguns sí, però jo evidentment no. Jo encara no tinc clar com aplicarem el tema de la llei de la transparència. En fi, en els dos ajuntaments que estem, amb diferents sistemes, però estem intentant aplicar-lo, estem treballant des de ja fa un temps, però clar, és complicat, perquè no tenim l'equipament previst, ni preparat, ni a la web, ni als ordinadors, per poder-ho fer. No tenim un informàtic en plantilla, i a més, tampoc coneixem exactament quina és l'estructura que s'ha de muntar. Ja ho sé que l'OCU ho està fent, no té fet un model, sembla que la Diputació s'havia començat, però no sé com ha anat, però bueno, si va a fer l'OCU, la Diputació, és perquè és complicat. No? Algun d'altres estarem fent, però esclar, és que a més, has de tenir uns equips preparats per fer una sèrie de coses, uns equips electrònics. I has de tenir el teu, perquè encara que tinguis les instruccions, les que surten al BOE, tu mires allò i si no tens molts coneixements electrònics ets incapaç de saber què has de fer, almenys jo.
Llavors has de tenir serveis externs que t'ho puguin fer, no? O en tot cas l'ajuda de la Diputació o del Consell Comarcal. Per tant, cada cop és més difícil. Eh? Evidentment, per poder treballar els ajuntaments petits no tenim més remei i que acudir a les dues entitats que aquí a Osona ens estan ajudant realment i que ens solventen molts dels temes que hi ha, que són la Diputació de Barcelona, tant des del punt de vista de suport tècnic com d'econòmic. Aquests dos o tres últims anys sense la Diputació ja sabeu que no sé com ho haguéssim fet tots plegats. I el Consell Comarcal. Jo entenc que la funció important del Consell Comarcal, com deia el senyor Morell, tot i que deia que ell no estava d'acord amb una estructura política i administrativa, jo penso que tampoc és necessari, estic més d'acord, ja m'hi referiré després amb el tema de mancomunitats, però sí que és cert que el Consell Comarcal d'Osona en els municipis petits ens ha ajudat moltíssim. No sé com està a nivell d'altres consells comarcals, però aquí amb temes molt importants, que cada any teníem molts problemes als ajuntaments petits, quan és el tema de recollida de residus, el tema de l'aigua, que ara ja ningú se'n recorda, però vam passar uns anys, fa 10-15 anys, que cada any que hi havia una sequera teníem cua allà als ajuntaments i al vespre tocant el timbre de l'alcalde perquè no tenien aigua la gent. Això, no sé si tot arreu, però bona part dels ajuntaments s'ha solventat. Per tant, el CERESC, el Consell Comarcal d'Osona, entenc que les seves funcions han estat, els seus serveis que presten, han estat més dirigits bàsicament a l'Ajuntament, tot i que s'ha fet amb una forma d'organització político-administrativa que poden haver d'altres formes, però el Consell Comarcal en aquest cas sí que ha donat un suport molt important a l'Ajuntament. Igualment la Diputació de Barcelona. La Diputació de Barcelona, tots ho sabem. Quan he tingut algun alcalde nou i hem anat a la Diputació, el comentari que ha tingut l'alcalde és normalment que vas a la Diputació i tu vas a casa teva, vas a la Generalitat i no vas a casa teva. És una altra manera de funcionar, és una altra, potser és com ha d'anar, no dic que no, però la Diputació et sents realment a casa teva i ens ha ajudat d'una manera fonamental. Sense la Diputació no sé com ho haguéssim fet. Estic parlant de tots els serveis que fa la Diputació, sobretot en petits municipis, fer-nos nòmines, tot el tema d'assessorament comptable amb el cicle 20, tot el tema d'assessorament jurídic quan el tens, quan el qual precises, tot el suport econòmic que hi ha hagut a través dels diferents programes que s'han presentat. Per tant, entenc que sense la Diputació, i en aquest cas aquí a Osona, almenys sense el Consell Comarcal, no sé com haguéssim funcionat. Tot i que penso que encara es podrien fer algunes coses més. Abans en Xavier es referia a com un municipi petit si ha de tenir competències en urbanisme. Bé, hi ha d'altres llocs, per exemple, sé que a la Garrotxa hi ha han tingut creat un ENS, un organisme, entre els diferents ajuntaments, ni com a mancomunitat, no sé quina forma jurídica han utilitzat, que tramiten tots els expedients administratius de respecte a temes d'activitats i d'obertura d'establiments i això. I evidentment llavors suposo que deu passar per la signatura de l'alcalde, deu arribar a l'ajuntament, però tot tramiten tot. Amb el tema d'urbanisme trobes igualment, vull dir, realment és complicat. A més, s'ha de gestionar un territori molt gran i tots sabem tot el que comporta a nivell mediambiental i a nivell de confrontació social, que hi ha tot el tema amb el tema de les granges, de boscos, etc. Per tant, jo penso que necessitaríem encara aquest assessorament, aquest organisme, o una part, sigui de la Diputació, sigui del Consell Comarcal, per assessorar. La Diputació ja ho està fent també, ja dona un servei en aquest sentit, però molt sovint el que necessites és un tècnic, alguna persona o altra que et vingui a fer un estudi sobre el terreny, i que hi siguin i que vegin el terreny i que parlin amb aquella persona que vol fer X, el que sigui, no? Clar, a vegades et trobes amb tot això que dèiem de la normativa que no distingeix, amb normativa, per exemple, de tipus urbanístic, que estableix unes coses que el que està en el poble, que viu allà en una casa, que no hi ha problema de cap tipus, ni del tema urbanístic, però t'obliguen a fer-ho. Posaré un altre exemple, que pels ajuntaments petits em sembla que estareu d'acord amb que el tema de les zones verdes és més un problema que un avantatge, perquè t'obliga a mantenir-les i has de tenir-les allà i com a mínim has de tenir-les arreglades. Quan fins a l'altre municipi tens una zona verda normalment de 10 o 15 quilòmetres, anant bé això. Per tant, no dic que no s'hagin de fer les accions de zones verdes, potser sí que s'han de fer, però realment amb el municipi ens porten a vegades més problemes que no pas avantatges. I això perquè és perquè no es distingeixen les grans ciutats o les ciutats que necessiten i els petits municipis. Crec que de totes maneres que els petits municipis el que hem de fer, sigui com sigui, és associar-nos. Aquí tenim el Consell Comarcal, que ens ajuda molt, tenim la Diputació, però el meu coneixement
és que quan els municipis de per aquí Osona s'han associat a través d'una mancomunitat, a través d'un consorci, és a dir, des de baix mateix i amb els mateixos ajuntaments pagant per la prestació dels serveis que reben d'aquestes mancomunitats o consorcis, és com més ha funcionat. I, per altra banda, penso que és el que hem d'intentar continuar promoguent, aquest associacionisme. Aquí ja us dic, podríem el Consell Comarcal, tenim bastant cobert, però les experiències són bones. I més que no pas en crear també d'altres organitzacions polítiques administratives que tampoc sé si tenen massa sentit. No? Hi ha un altre tema que s'ha referit en Xavier, que és parlar de la fusió de municipis. Aquí és un tema tabú. És veritat, és un tema tabú. Tothom s'estima molt el seu poble, és molt difícil. Però, en canvi, no parlem d'experiències que tenim molt a prop, com pot ser la Vall d'en Bas, que fa 40 o 50 anys varen agrupar-ho i ha sigut un èxit. I em sembla que és un ajuntament i que tots els nuclis que en formen part funcionen molt bé. Res, només us volia despedir-me dient que endavant, que força, que som molt valents estant en un municipi d'aquests petits, que és molt difícil. Bé, hem vist que és ben cert que les realitats des de fora no són igual que les realitats des de dins, eh? O sigui que a vegades una qüestió són plantejaments teòrics i l'altra és la pràctica dels que ho viuen el dia a dia, i per tant crec que ha estat molt interessant. Si hi ha alguna pregunta, també anem justos de temps. Algú vol formular una pregunta? I si no, si de cas ho faríem al final, junt amb l'altra ponència, si vols, queda't aquí i llavors poder donaria més camp a poder haver-hi alguna interpel·lació. Bé, doncs, si de cas, passem ja a la darrera ponència, el Josep Ramon Fuentes. Ell és del món del dret administratiu, ha estat professor de la Universitat Autònoma de Barcelona, actualment és professor titular a la Universitat Rovira i Virgili i també ha ocupat diferents càrrecs, responsabilitats en qüestions de dret administratiu. Ha estat professor de diferents màsters, té també, naturalment, moltes publicacions sobre els seus temes, però si alguna cosa he de dir pel coneixement directe del Josep Ramon Fuentes és que és un d'aquells advocats que, si no estés a la universitat, penso que podria ser també una toga brillant, perquè és molt ràpid en veure les coses, eh? I això a vegades ho demostra la política universitària que també l'exerceix. Actualment és cap de departament del Departament de Dret Públic. Una altra qüestió d'ell és que és una persona en què treballa directament i, independentment dels articles, té també molts dictàmens, o sigui que hi ha, almenys a la zona de la província de Tarragona, moltes vegades ajuntaments que es dirigeixen amb ells, sigui a través de la Diputació, Consells Comarcals o directament d'ajuntaments, per demanar-los consells sobre determinades coses. Per tant, independent dels elements teòrics, també té uns coneixements molt pràctics i molt lligats a la realitat. Doncs bé, Josep Ramon, quan vulguis. Bé, moltes gràcies, doctor Oliveres, president de la Societat Geogràfica de l'Institut. Agrair al president del Consell Comarcal, el senyor Roca, al diputat, el senyor Salom, al meu company i amic coordinador general de la Diputació, el doctor Forcadell, que em permetin doncs, fer ús de la paraula en aquesta jornada aquí a Vic, que a més ho he estat mirant una mica i quasi cada dos o tres anys em conviden. Sempre he de dir pel mateix tema, eh? La primera vegada vaig venir el 98 i anem tornant. Bé, a veure, intentarem dir alguna cosa nova, però sempre estem amb el mateix tema, que és l'organització territorial, la planta, etc. Deixin-me que llegeixi unes frases recollint el guà que m'ha enviat, que m'ha donat abans, o que ha donat abans, ha deixat damunt de la taula el doctor Forcadell. Algú fa uns quants anys deia allò de haga como yo, no se meta en política, senyor Montoro. Evidentment, el destinatari d'aquest consell no era el doctor Cristóbal Ricardo Montoro Romero, catedràtic d'Hisenda de la Universitat de Cantàbria i ministre d'Hisenda i Administracions Públiques del govern d'Espanya des del 22 de desembre.
I una altra frase final. Deia, el doctor Montoro fa gala un cop més d'un dels principis més coneguts del marxisme dels germans Marx. Aquests són els meus principis i si no li agraden en tinc uns altres. Ara bé, almenys a Catalunya, tal i com van les coses, es pot trobar amb que 947, ara 48 municipis, s'emancipin de cop de la seva pàtria potestat paternal i deixin de ser intervinguts per l'Estat. Bé, això ho deia en un article referint-me a la carta a la que feia referència el doctor Forcadell, a la carta en relació a l'Arsal, a la que després fa referència. Bé, molt ràpidament, tinc crec que 25 minuts. Jo voldria començar pel títol de la pròpia jornada. Ho hem arreglat, perquè la jornada es diu Jornada del Petit Municipi. I una cosa és el petit municipi, l'altra és el municipi petit. També ho deia el Xavier. Jo sóc un home gran, això és indubtable, però no sóc un gran home. Per tant, jo el que tinc clar és que el municipi depèn. Jo crec que no és un petit municipi, és un municipi petit, malgrat les seves dimensions. Per què? Perquè el petit municipi no només té unes dimensions grans, sinó que fa grans coses. Jo abans ho comentava amb una alcalde, i és una veritat de, segurament molt repetida, suada, però jo, que d'alguna manera no sóc de Barcelona, però visc en una ciutat gran i sóc d'un poble petit, crec que la gent de les ciutats hauríem d'acabar contribuint d'alguna manera per pagar un sou a la gent que es manté en el territori, en els pobles. Perquè lo de la custòdia del territori, que és un concepte mediambiental, no només és una custòdia mediambiental, és una custòdia sociològica, institucional, personal. Els pobles no només es desertitzen quan se'n va la gent i es buiden. Els pobles també es desertitzen quan marxem a les 8 del matí, tornem a les 9 de la nit, i com que no hi ha cafè el dissabte no podem anar a llegir el diari, i per tant anem a dinar al poble del costat o a família d'un altre, i el diumenge ens anem a veure el cine fora. Això també és desertització. Per tant, aquest concepte de l'humanisme relacionat amb els pobles petits o amb els petits municipis, jo crec que és important. Bé, dit això, virtuts del municipi petit, no del petit municipi. Les hem dit i molt ràpidament, però segurament són menys jurídics, són més sociològiques que jurídiques, no? S'ha dit sempre la proximitat. L'alcalde no, i aquí molts de vostès ho són, o regidors, moltes vegades no la viuen com una virtut, la proximitat. Abans posava un exemple del cunyat de l'alcalde. Jo tinc un amic que va ser alcalde 8 anys i durant 8 anys no va anar a dinar el dia de Nadal a casa de la seva sogra perquè el segon any, no eren 6, no li va deixar cobrir un terrat de la manera que ella volia. I per tant va quedar condemnat a no poder estar amb la sogra que deia pestes del gendre. Per tant, la proximitat, segurament vist des de la política, no és una virtut, però vist des de l'administració ho és. Perquè sí que segurament fa que sigui molt més farragós, com deia el senyor Rovira, el secretari, però també fa que es pugui veure la implementació immediata de la decisió i d'alguna manera donar resposta al problema d'una forma real i directa, que això és molt difícil amb els mitjans que es tenen, ho sé, però diguem el nivell de satisfacció quan s'assoleix ha de ser més gran. La innovació, més enllà d'allò de que s'innova perquè és petit, no, la innovació també ho ha dit el secretari, perquè s'ha d'acabar de fent qualsevol cosa. I per tant, com que els recursos són migrats i les capacitats superen els recursos, al final busquem solucions les que siguin. Pensin una cosa. La Carta Europea de l'Administració Local,
que és de tots coneguda, té un protocol addicional que es va signar no fa tant temps, que el dret a participar en els afers públics fa una lectura que jo crec que és molt més interessant que, diguem, la primera, que es correspondria amb l'article 23 de la nostra Constitució. L'article 1.2 del protocol diu que aquest dret a participar, de fet, és dret a poder determinar o influir en l'exercici de les competències i les responsabilitats públiques. I això, certament, es pot fer en els municipis petits. Ho pot fer no només els càrrecs públics, sinó també ho poden fer en general els ciutadans. Per tant, si utilitzéssim, si ens n'anéssim en aquella el triple concepte que ara està tan de moda del Open Government, doncs la participació efectiva realment sens dubte i és per bo i per dolent en el petit municipi. La col·laboració o cooperació, segur, també per bo o per dolent. Jo crec que més per bo, perquè al final realment els projectes, petits o grans, es tiren endavant més fàcilment. I, perdonin, i segur que l'escola més gran de transparència són els petits municipis. És molt difícil amagar gairebé res, perquè tots ens coneixem, o tots us coneixeu, i sabeu qui és, qui no és, el que ve, el que no ve, els defectes, els amics, les amistats, i per tant, al final, la transparència queda molt més garantida. Per tant, premissa, el petit municipi és un municipi obert. De fet, fins i tot, curiosament, el concepte jurídic, pels que ho són de menys, es parla de consell obert. Aquesta seria una part del que volia comentar ràpidament. L'altra, el vell tema de l'organització territorial que els deia que és la que em porta aquí. El col·lega Forcadell deia no hem estat capaços d'aprovar una llei de governs locals, però tampoc hem estat capaços d'aprovar, evidentment, dos, n'hi ha moltes que no hem aprovat, encara que s'han aprovat moltes, però dos altres lleis molt importants. Jo crec que aquí, si m'ho permeten, s'ha caigut en un error, que és el de que el moment polític, important, sens dubte, jo crec que transcendental, per les, segurament pel nostre futur, suposa que hem de parar el rellotge de la realitat. I la realitat no s'ha de parar. La realitat és que des de 2006 tenim un sistema, o una, sí, un sistema d'organització territorial que és paralegal. Paralegal, per dir-ho bé, paraestatutari, i que això ens fa a tots, diguem, bregar amb una mena de llim jurídic molt discutible. Perquè no hem aprovat la llei de governs locals, però tampoc hem sigut capaços d'aprovar una llei electoral. Jo em pregunto que quan siguem independents, perquè el de la independència, que jo professo, és com l'ordre sacerdotal, imprimeix caràcter. És a dir, l'endemà tots ens veurem imbuïts d'una altra manera de fer i pensar. No hem aprovat una llei electoral, tampoc hem aprovat una llei de finances públiques. Clar, es diu, no la podem aprovar perquè els diners han de venir de Madrid, és evident. Però nosaltres, quan tinguem els diners, hem de saber què hem de fer. I la llei de finances públiques, el problema està en si ha de ser conjunta per la Generalitat i els ens locals, que jo crec que sí. I això ho podríem aprovar, això és un model, i el podríem tindre preparat. Perquè no són coses que es facin fàcilment, tot i que portem 20 anys parlant-ne. Però, sobretot, parlem de la llei de governs locals. Valia la pena aprovar una llei de governs locals, diguem, que quedaria a mercè de l'esdevenidor? Home, torno a dir, des del 2006 estem funcionant amb unes lleis del 87 reapedaçades i reinventades sengles vegades fins al 2003, que responen a un altre model territorial. De fet, som aquí al Consell Comarcal, institució reina de l'Estatut del 79, i arriba el 2006 i la institució reina és la vegueria. Però clar, és que la vegueria no existeix, i el Consell Comarcal sí. Bueno, i hi ha les diputacions que, com dèiem abans, totes les vegades que surten al llarg de la història, els intents legals, doctrinals del catalanisme polític, etcètera,
ha sigut per suprimir-les, però són allà. I curiosament són les que reconeix l'Estat. Per tant, valia la pena aprovar una llei nova? Pues jo no tinc tan clar que no. Ara, s'havia d'aprovar una llei nova sobre algunes premisses. Evidentment que la sentència del Tribunal Constitucional va determinar una sèrie de coses. És cert, però no va deixar de determinar-ne altres. És a dir, l'articulació, que és un dels punts que se m'encomanava de parlar, l'articulació del nivell supramunicipal, això no ha de tenir necessàriament una afectació amb independència de quin estat pertanyem. Com dèiem, si n'hem de tenir, jo sóc de l'opinió que sí, però com l'hem de tenir? Jo sóc de l'opinió que ha de ser asimètric. Per tant, no n'hi ha d'haver tot arreu. Amb això, el projecte, aquell escàs que penja pel Parlament, ens va fer cas, els que hi vam treballar fa uns quants anys, amb el Xavier Forcadell, l'Ignacio Soto, el Jaume Renyer. Però aquest model que ha de ser simètric, què més ha de tenir? Home, ha d'articular el que és més bàsic. El d'una administració, una competència de l'Arsal, que després si tinc temps me referiré, és una fal·làcia absoluta. Això és impossible, perquè primer ens hem de posar d'acord què vol dir competència. Vol dir funció? És una funció material? És una funció tècnica? Com la trossegem? No sé, perquè què és la cultura? Què és l'urbanisme? Són les llicències, el planejament, la disciplina? Clar, és molt complicat. Per tant, un model territorial de nivell supralocal que ha de ser necessàriament asimètric. Quan jo deia és que a Barcelona no cal un segon nivell i potser no cal ni un govern regional, nacional, autonòmic, com vulguin dir-li ara, no ho deia per casualitat, perquè, a veure, tradicionalment, jo crec que ha estat un error, hi ha hagut plantejaments que dels anomenats municipalistes, parlo històricament, no han estat, els municipalistes han cregut en allò, estat i municipi, dos nivells, i no han cregut en que aquest estat pot ser substituït, evidentment, però en un model amb realment la complexitat tècnica i de prestació de serveis és tan gran, segurament un segon nivell hi és. Perquè també aquests que han professat, diguem, el municipalisme, després han creat mancomunitats i no els agradaven els consells comarcals. Altres els hi poden agradar més els consells comarcals. El que està clar és que un segon nivell hi ha de ser. Ara, el nivell segon ha de ser tot arreu? No. Ha de tenir sempre el que diríem una capacitat política simètrica al municipalisme? Segurament no. Segurament no. Però, evidentment, han d'haver, diguem, paràmetres, han d'haver plataformes, perdó, per prestació de serveis, és evident, sobretot pels municipis petits. Paràmetres de prestació de serveis en els que els municipis, sobretot els petits, siguin corresponsables de la decisió estratègica, però no segurament de la prestació diària, també, per un tema de capacitat tècnica i un tema de capacitat segurament administrativa. Com més hauria de ser aquest segon nivell que jo imagino a Catalunya? Doncs allà no hauria de ser igual, perquè hi ha llocs on realment aquest segon nivell, Osona jo crec que és un exemple, ha creat consciència de comarca, consciència de certa diferenciació, i altres llocs no. És una mica com les comunitats autònomes de l'Estat espanyol, sense ofendre ningú. La consciència de la regió de Múrcia diferenciada és d'un grau, i la consciència, per dir un exemple, dels nostres sempre ben estimats amics bascos, és un altre. Per tant, aquest grau d'intensitat amb la diferenciació hauria de fer també que es pogués triar fórmules diverses. N'ha d'haver un o dos? Jo crec que n'ha d'haver un. Un a on realment hi hagi capacitat de decisió. Altra cosa és aprofitar, en el millor sentit, no ho dic d'una forma pejorativa, sinó construir un sistema integrat de prestació. I el que no té cap sentit és, crec, i amb bon criteri, vinc d'un lloc on s'ha fet, que Tarragona, que s'ha, diguem, no dividit, no sé la paraula, s'ha desconcentrat
en les Terres de l'Ebre hagués començat a obrir oficines, diguem, provincials per tot arreu. Ha obert una mena d'antena tortosa que té un cert sentit, però llavors el que s'ha de fer, i poso l'exemple d'allà, és exercir aquestes competències de segon nivell amb el que són les antenes territorials, diguem, agrupades, que són segurament els consells. I què fem amb les altres entitats i persones jurídiques? No cal matar-ho tot. Jo crec que no. I això ho havíem dit ja fa molts anys. El que hem de matar és, entre cometes, les administracions. És a dir, el Consell Comarcal, o com li vulguem dir en el seu futur, és la plataforma administrativa que dona serveis a la Mancomunitat de no sé on, al Consorci de no sé què i la Fundació de no sé quantos. Perquè el que ens costa diners són les administracions, no els centres de decisió. I és evident que si és per prestar un servei a 3 o 4 pobles, ha d'haver una entitat que, dic 4, 5, 6, sigui per aquests pobles. Però l'entitat jurídica és una cosa, la plataforma administrativa és una altra i és la que costa diners. I vaig acabant. En aquest model supramunicipal, ja ho he dit, com articulem el tema Generalitat, poder metropolità? Jo crec que hi ha una qüestió prèvia. Com articulem Barcelona dins del poder metropolità? Que és una qüestió que, per suposat, no és absolutament baladí. Igual que el fet de que existeixi una àrea metropolitana, que és una opció política vàlida, suposa un repensar l'equilibri de poders entre el que seria el poder nacional / regional i el poder local, perquè convindran amb mi que l'àrea metropolitana és una gran diputació, d'alguna manera. Què passa, per tant, amb la relació Ajuntament de Barcelona-àrea metropolitana? Què passa amb la relació Generalitat-àrea metropolitana o poder metropolità? I què passa amb la realitat Consell Comarcal, Consell de Vegueria o Diputació? Jo crec que aquí sí que hem de fer tots un esforç de generositat i solventar el problema per si algun dia el podem implementar. Hem de recosir, de la forma que sigui, que n'hi ha, hi ha moltes formes de fer-ho, el que és el Consell Comarcal amb l'altra institució. I allà on hi hagi aquesta institució, diguem, provincial, desconcentrada, descentralitzada, tècnicament prestacional, a nivell comarcal tindrem una realitat i en un altre lloc tindrem una realitat segurament metropolitana. Però això ho hem de recosir, perquè el que no ens admet ningú, per suposat, és que ara diguem que el poder local passa a ser de 2 i, en algun cas, de 3. Això és un problema per un nou mapa estatal? No. Això ens ho solucionarà aquesta nova Catalunya en la que tots aspirem a arribar? No, jo crec que no. Portem anys i panys treballant-ho. Ho hem de solucionar. Podríem anar fent paral·lels. Ja sé que hi ha grans problemes, però com que dels grans problemes se n'ocupa la gent gran, doncs segurament la gent més petita ens hauríem d'ocupar dels problemes més petits i anar-li donant aquesta solució. Perquè l'endemà hipotètic d'una solució, diguem, de transició, continuem tenint el territori com el tenim. El continuem tenint articulat de la forma que el tenim, sobre la base de l'Estatut del 79, el continuem tenint sobre una llei de finances públiques que no existeix, sobre una espanyola que té difícil acomodo, i el continuem tenint sobre, que no ens toca aquí en l'administració local, però és igual, també si volen pels consells comarcals, sobre un mapa on no hi ha llei electoral. I acabo amb el tema de l'Arsal, com els he promès. I crec que estic respectant bastant el tema. Bé, l'Arsal. Jo, si fos polític, allò per guanyar-me el titular, jo diria el gran nyap i el gran engany. L'Arsal és el gran engany a la Unió Europea. La Unió Europea ara ja no es preocuparà més d'aquests temes perquè, com saben vostès, està preocupat per altres temes. De fet, el senyor Hollande està fent una cosa que el senyor Mitterrand precisament ploraria, que és tornar la grandesa de França, i no ho estic dient menyspreant la situació, tornar la grandesa de França
sobre la base de no només impulsar una nova concepció, diguem, estatal, sinó que el senyor Hollande, més enllà del que ha sortit a la premsa, que és declarar la guerra, demanar l'ajut dels aliats i, per tant, posar en valor les clàusules de la NATO, etcètera, etcètera, i demanar una excepció de l'equilibri pressupostari a la Unió Europea, ha fet una altra cosa. Ha recordat als alcaldes que són els delegats de la presidència de la República al territori. I, per tant, ha armat els 10.000 i pico, que són, crec, alcaldes, no 10.000, no, 40.000, o 36.000, sí, sí. Els ha tornat a armar i els hi ha tornat a recordar una cosa que havien perdut, allò de que eren agents, no de l'autoritat, agents de la República. Traslladat al nostre sistema, perdonin que faci la comparació, és una mica allò que diem de que el president de la Generalitat és el representant ordinari del rei a Catalunya. Doncs bé, ells són, i no és una tonteria, perquè té implicacions, per exemple, en un tema que ara, malauradament, estan patint, que és l'ordre públic. És a dir, ells poden donar, vostès poden donar ordres a la gendarmeria francesa. Imaginin-se del que estic parlant. Doncs bé, el senyor Hollande ha tocat a rebato i ha armat els gairebé 40.000 alcaldes i els ha instituït una altra vegada agents d'autoritat de la República. I això, sens dubte, és el major impuls del municipalisme que hem vist, sobretot en una nació que és on va néixer el nostre model. Bé, això que té a veure amb l'Arsal és exactament el contrari. És a dir, jo estaré d'acord o no amb el que ha fet el senyor Hollande, però l'Arsal el que volia, el que pretenia, era fer un, el verb no es pot traduir en català, anorreamiento de l'administració local i precisament dels petits, dels pobles petits o dels municipis petits. Els volia deixar, deia abans, el clavegram, el cementiri i la festa major. Els volia deixar amb aquestes tres funcions. I no és veritat, i ho torno a dir, que centralitzar sigui sempre més eficient i eficaç. Hi ha altres valors que tenen que veure amb l'economicista i fins i tot no econòmicament sempre tot és més barat. Per tant, l'Arsal és un, jo crec que ara, autèntic fracàs. Per què llegia al principi? Per què ho han fet en carta? Perquè el ministre li ha donat el valor que té. Ha contestat dient, com he de suspendre segurament un dels quatre o dels tres objectius més grans de l'Arsal, que no era casualitat. Fixin-se, treia, molts alcaldes hem respirat, ho hauríem respirat, però darrere havia un transforç polític. Era desbaratar l'estat del benestar en mans de l'alcalde, que és la gent de proximitat, i donar-lo a una autoritat que és més llunyana, que és la regional, que segurament ho farà millor, més eficient, més eficaç, però li treu aquesta capacitat d'interactuar per bo i per dolent amb la ciutadania. Doncs bé, això que era la catedral, s'ho carrega. Què li queda? La intervenció avançadit, o el dirigisme a través dels interventors, que jo crec que se'ls hauria de tornar a posar uniforme com tenien al segle XIX, perquè els secretaris interventors i directors de banda, que eren els cossos estatals, tenien uniforme. Jo crec que els haurien de posar per anar, diguem, més ben reglamentats. El tema de la desmonopolització dels serveis, ho han aconseguit? Bé, a Catalunya no, però a molts llocs d'Espanya sí. Diguéssim, els pocs monopolis, els pocs serveis públics que quedaven, diguem, per obrir el mercat realment a Espanya, s'han fet, s'han acabat moltes prestacions directes i s'ha anat a prestació indirecta i s'ha reordenat, i segurament aquesta és la funció en la que podria estar més d'acord, al sector públic local. Però la gran viga de l'Arsal, ensenyament, serveis socials i salut, no es toca. Per carta. Llavors, esperem que per carta ens torni a dir el senyor Montoro quin és el futur dels pobles, en aquest cas petits, dels municipis petits, perquè ell ho va intentar, com que ja ha passat la moda d'Europa, no es permet, diguem, no es molesta ni d'enviar-ho
al Parlament amb una llei, amb un article de la llei de pressupostos addicional. Per tant, acabo també amb una frase del mateix article, perquè així li vaig dedicar. Deia, doncs, amb aquesta suspensió epistolar de facto de les competències en matèria de serveis essencials a la ciutadania, l'essència tutelar de l'Arsal es manté, com es diu en castellà, a pies juntilles. Els ens locals i els ajuntaments en especial són menors o incapaços i per això han de ser guiats i supervisats en tot moment per l'administració de l'Estat. Gràcies. Doncs ara obrim un torn de preguntes. Tant el senyor Josep Rovira com el senyor Josep Ramon Fuentes. Bé, jo només, no sé, suggerir o apuntar també que en relació a l'organització territorial, que també n'estem parlant, ja en parlàvem l'any 77, a la transició al Congrés de Cultura Catalana, ja, en fi, no solament hi ha l'escala, el finançament i el que farem, sinó que hi ha una altra cosa més important que no en parlem mai perquè és difícil de parlar, que és l'organització política i l'estructura clientelar del poder. I aquesta pot ser la més important. I com se gestiona el poder a cada territori. La matriu teòrica d'aquest partit legal sempre és el centralisme francès. Però a l'hora d'aplicar el centralisme francès, com que el ciutadà aquí no ha existit mai, diguéssim, més aviat tenim, l'estructura política que tenim és més aviat turca. I aleshores, diríem, sí, i té antecedents històrics bastant certs. Doncs, el govern central, ara ja la situació, a poc es va concretant aquesta manera de pensar i de fer. El govern central és, diguéssim, bueno, per dir, no és exactament així, però és una dictadura constitucional, d'alguna manera, i aleshores la llei és un instrument de poder que s'utilitza en funció de certs objectius. No sé què en penseu. No sé si és una dictadura constitucional, jo diria que és més aviat una no meritocràcia monacal. Jo crec que realment, això no seria molt llarg de parlar, no? Però quan vostè parla de la estructura del poder, no vull criticar, però vostè parla de l'any 77, si ens traslladem a fa 25 anys, any 82 i any 87, hi havia dues coses que el govern de la Generalitat d'aquell moment no volia, és a dir, que creava i no volia desenvolupar. Una, el 82, o recreava, que eren els Mossos d'Esquadra, i un altre, el 87, que eren els Consells Comarcals. Fixin-se que els Consells Comarcals, que es preveuen el 79, es creen el 87. La policia es recrea, això sí, immediatament, però la recreació és, els que són més grans, doncs eren 200 i pico, per tant allò no era, amb tots els respectes, una policia. De fet, es comença també a recrear cap allà als anys 85-87. Per què passa això? Perquè qui governava en el seu moment amb bon criteri, des d'una perspectiva, jo crec, d'estadista i d'estructura del poder, el que no volia era fragmentar el poder. El que no volia era passar d'un sistema on hi havia quatre virreis o lloctinents, bueno, el de Barcelona, diguem, amb tractament d'excel·lentíssim, els altres només d'il·lustríssim, a veure que això passava a ser, en aquell moment 37, després 41 i ara, si no m'equivoco, 42. Perquè, clar, el fet de repartir el poder territorialment fa que tingui conseqüències bones i dolentes. Les dolentes són que les males pràctiques també s'extenen, igual que les bones. I les estructures clientelars tenen més fàcil arrelament quan més ens apropem al nivell bàsic, que és el nivell
municipal, és a dir, a la població. Per tant, això no es va fer per casualitat. Una. Per tant, es tarda del 79 al 87. I quan es fa, és veritat que els diners de l'administració local venen de les diputacions, venen de Madrid. És veritat. És veritat que va haver la sentència el 81. És veritat. Però en aquell moment, igual que, per exemple, es va fer uns anys després a les Illes Canàries, 7, 8, 10 anys després, hi havia, diguem, la suficient bon rotllo institucional, diguem, com per fer una fórmula en la que els diners de les diputacions, que per cert ja havien transferit, no Barcelona a les altres, els serveis, diguem, de prestació pràcticament al ciutadà, Barcelona no, però ja es podien haver ensejat fórmules de transferir els diners a una mena de bossa que fos aquell altre fons de cooperació pel que tots frisem de fa tants anys, i que aquest altre fons de cooperació de la Generalitat, amb diners també de la Generalitat, es repartessin en els consells comarcals, no de forma finalista com ara. Tampoc es va fer. Ho deixo aquí. Sí, jo un aclariment només. O sigui, heu parlat de que els hi deixa el clavegram, no? Doncs que el clavegram no estava dins dels serveis públics bàsics. Segons el Rassal, no, perquè parla el Rassal d'aigua i tractaments residuals i no surt de l'alcantarillado. Però l'ordre ministerial que desenvolupa els criteris del càlcul del cost indirecte, sí. Allí només surt l'aigua, no surt les depuradores i surt l'alcantarillado. Vale, va. O sigui, que també els hi foten a l'alcantarillado, vamos. No he acabat el raonament, perdó, m'he deixat lo de la policia. I lo de la policia està bé que en tinguéssim una, però en el moment en què la despleguem pel territori resulta que els alcaldes et començaran a demanar, sobretot els que no tenen policia local, et començaran a demanar que volen que la policia els hi faci cas. Ja no sé si estigui a les seves ordres. I això és un problema. Un problema que, per cert, que els policies mateixos aquí i a Mississippi no els agrada. Vull dir, la gràcia que els ha fet a la gendarmeria francesa que s'hagin donat poders extraordinaris als alcaldes, no els explico. Però clar, diguem, el prefect de torn que truqui l'alcalde de Montparnasse de la suite de 500 habitants i digui no sé què, li fa gràcia zero. Ell ha estudiat a l'ENA i bueno, no sap ni on és Montparnasse. Per tant, acaba el raonament, l'he fet pels consells comarcals, el mateix és per la policia. Una altra pregunta. No sé, podem, si de cas... Allà hi ha una pregunta. Quants mesos de vida hi ha a la sala? Potser està... Hi podem passar el sol. És un nasciturus. És un nasciturus. No viu. No sé, levita, no sé com dir-ho, està als llims, tot i que oficialment l'Església Catòlica ha suprimit els llims, per l'Arsal encara existeixen. És a dir, s'han aplicat coses, jo tampoc vull, perdoni'm, però també és veritat, per exemple, que el tema que tant se parla de la intervenció directa a través de la famosa plataforma ja estava. Ara recull la llei els poders, però ja hi havia les ordres corresponents en les quals s'havien d'anar posant les dades, per tant, i carregar, entre cometes, els serveis públics monopolitzats, no calia que ho digués una llei. De fet, determinats partits polítics ja ho tenen com a objectiu i ho anàvem fent, per tant, segurament, insisteixo, lo de la reordenació del sector públic, jo crec que és la cosa que realment ha tingut més aplicació i crec, modestament, que no la pitjor, però la de més... Si em permeten un breu comentari, jo volia felicitar per la jornada aquesta que han organitzat, que crec que ha estat molt interessant, i en particular volia felicitar el senyor Josep Rovira per tot el que ha explicat dels ajuntaments, perquè crec que francament ha resumit molt bé tota la problemàtica en què ens trobem, sobretot els ajuntaments petits, on has d'acabar resolent un pilot de coses i fent invents per sortir del pas.
i bueno, les casuístiques més curioses et pots trobar, no? Vull dir, ell, jo crec que ho ha explicat molt, molt bé i penso que se'l té de felicitar perquè realment ha resumit en poca estona el que al cap dels anys acabes vivint i coneixent, no? I com deia ell, doncs, certament, amb totes les normatives que hi han, a vegades crec que certament és agosarat ser alcalde, ser regidor, perquè qualsevol dia ens passa una cosa una mica fora de lo normal i amb totes les lleis que hi han, doncs no sé encara amb què ens podem trobar, no? Gràcies. I moltes gràcies. A més, amb el que, mira, ara m'ho comentava en Fuentes, no? Tenim de tenir les pòlisses de responsabilitat civil, el penal és una altra qüestió perquè no saps mai què pot passar, i per les pòlisses de responsabilitat civil tenir-les ben estructurades i amb capitals importants perquè, entre altres coses, sabeu el que ha passat últimament a Taradell, per posar un exemple, no? Amb bones sentències realment que no l'entén ningú i que converteixen els ajuntaments en companyies asseguradores. És a dir, si anem fent cas d'aquestes sentències que ha sortit, com el cas de Taradell, realment els ajuntaments estem convertint en companyies asseguradores. Per tant, val la pena que tinguem una bona pòlissa de responsabilitat civil. Perdoni, una cosa que ha fet Belarsal, que té a veure amb l'assegurança, que és carregar allò del control de los alimentos y las bebidas. Perquè allò no va arribar a desplegar tots els seus efectes, però si l'hagués desplegat, molts de vostès anirien pagant alegrement els seus ajuntaments. Per sort, això sí que s'ho va treure. Cap més qüestió, poder demanaria una altra pregunta. Bé, des de la demografia potser podrem veure de 15 anys l'efecte de la llei Larsal, perquè si hem vist que els pobles petits havien recuperat habitants i que havien recuperat competències i que tenien més equipaments i que tenien més de tots, potser ha arribat a un punt d'inflexió, no? Vull dir, què ha passat amb els ajuntaments que han perdut tal? Segur que també darrere hi haurà algun altre lloc de treball, encara que no sigui massa, segur que hi haurà doncs, pèrdues d'ocupació i bueno, ja ho analitzarem d'aquí una temporada si és que realment s'acabi implementant. Esperem que no, que és el desig de tots els presents aquí. No sé, demanaria al Xavier Forcadell si vols pujar i clausurar la jornada. No us podeu quedar, vull dir, passa aquí. Que es posi, ja que com a coordinador general de la Diputació de Barcelona. Bé, al marge del que ara ens pugui dir ell, amb aquesta crida improvisada, doncs jo que volia és donar-vos gràcies, donar gràcies als ponents per part de la Societat Catalana de Geografia i també dir que des del nostre punt de vista, els municipis petits, això de petits sempre és una cosa molt discutible perquè sempre si és petit en relació a... I avui dia és un tema que es planteja que és bastant interessant, perquè quan, per exemple, es parla de ciutat mitjana, doncs, i un diu, no, nosaltres que tenim 50.000 habitants som una ciutat mitjana, doncs hi ha autors i documents que t'estan parlant ciutat mitjana, 250.000 habitants, mig milió d'habitants com a ciutat mitjana. Sempre això de petit en relació a... Sempre hi ha la tendència a créixer i hi ha aquest comportament de mirar que creixer ser important. A les universitats ens passa que a vegades la gent demanem una a l'altra quanta gent sou al teu departament. Ah, i això és important. Si un diu, home, ja som 50, ospa, 50. El que en té 44, doncs pateix una mica. Això també passa, sempre és aquella qüestió que en parlar molt vulgar es pot dir qui la té més llarga. O sigui, aquesta qüestió de mesurar comparativament. No obstant, aquesta tendència al creixement és una tendència que porta a una qüestió oposada que és interessant. A mesura que hi ha grans aglomeracions i es fa més complexa l'organització institucional, es veuen obligats a reorganitzar i a dividir. Això sempre. Les grans empreses multinacionals arriben a un punt que des de la jerarquia absoluta i unes jerarquies verticalitzades juguen a cada unitat donar-li independència i espavilen mentre donguis beneficis. I fins i tot competeixen entre les seves unitats perquè s'emporta un nou projecte.
Això ho veiem quan les grans aglomeracions llavors es veuen obligats a fer alcaldies de barri, divisions, districtes, etc, etc. O sigui, aquesta complexitat. Llavors, els organismes grans sempre tenen necessitat d'organismes petits. Ja és lògic, ho porta la mateixa formació d'aquestes estructures. La qüestió important per mi és l'articulació, com s'articula tot això. Jo, per exemple, tot aquests economistes, que no és el cas del Ramon Morell, aquests de sempre els grans, hi va haver un estudi del Departament d'Economia de la Universitat de Barcelona que eliminava totes les poblacions de menys de 5.000 habitants, deia, no, tots n'han de tenir 5.000, doncs mira, anem sumant. Tot això són bestieses, a vegades es parla que així es fan economies d'escala. Jo tinc una experiència de l'empresa privada en aquest tema, jo havia treballat amb una empresa, amb una institució que va ser fusionada per una de gran. I una de les primeres coses que es va dir és l'economia d'escala, bueno, i els costos havien de ser més baixos. Llavors vam fer en les primeres fusions i tal anàlisis de costos i sempre la petita era més barata que ara que hi havia economies d'escala i que havia de ser més barata, fins i tot qüestions d'impressió, etc, etc. O sigui que aquí hi havia tot això, hi ha una fal·làcia molt gran que és important que hi hagin costos-beneficis i que llavors es pugui parlar de les coses, com ha fet el Ramon Morell. Vull dir, quan ha dit no, realment, esclar, quan es parla del dèficit a nivell que provoquen els municipis, bé, escolti, quins municipis? Perquè els grans dèficits sempre els fan els grans, no els poden fer els petits. Els petits feina tenen a obtenir un crèdit. I per tant jo penso que són una sèrie de coses que s'han de considerar des del punt de vista de l'organització territorial, que avui era un tema que no era el més important, se n'ha parlat, quan a fons ja s'ha dit també una cosa important, ens intermitjos, però a partir de baix a dalt, vull dir que a baix es puguin expressar, que hi puguin haver associacions, si de cas voluntària, les Comune de Comune a França, que és voluntari, doncs té més acceptació perquè són elles que s'organitzen mentre siguin contigües. Però, en fi, vull dir, això és una història molt llarga i per part meva, doncs, altra volta, gràcies, que esperem que pugui anar continuant aquesta col·laboració amb la Diputació de Barcelona i, per tant, passo la paraula al Xavier Forcadell i poder, al final, que també ens diguin les paraules al president del Consell Comarcal. Efectivament, si li sembla, unes paraules molt breus, i hem de ser disciplinats i protocolaris i tenim, doncs, la sort que ens acompanyi novament el president del Consell. I per tant, doncs, després t'agrairem que siguis formalment tu qui facis la cloenda, president. Molt breument, i ara el president de la societat s'hi referia, va ser l'any passat, també en l'entorn de la Mancomunitat de Catalunya, d'en Prat de la Riba, del seny ordenador de Catalunya, que li deia, doncs, el titular de l'època, de l'intentar aglutinar, doncs, tota aquesta sèrie de neguits que també hi havia en aquell moment, que era el de fer confluir diferents vessants, diferents perspectives amb una mateixa causa. La Diputació de Barcelona tenia un conveni, i s'hi referia abans amb el president, històric amb la societat, i té voluntat de que aquest conveni, doncs, hi sigui i s'incrementi, però hi sigui i s'incrementi buscant-hi també la sinergia interinstitucional en aquest cas. I a nosaltres ens semblava, i n'estàvem plenament convençuts, que posar sobre una mateixa jornada, sobre un mateix conjunt de reflexions, una visió geogràfica, per suposat, una visió econòmica, una visió jurídica, una visió de caire més polític, i intentar-ho aglutinar, doncs és el que tenia més èxit. Així és com ho vàrem començar a fer l'any passat a Barcelona, amb una jornada molt similar a aquesta, amb una publicació, doncs, que després va sortir, com ara sortirà una altra publicació recollint el conjunt de les intervencions d'avui. I per tant, la voluntat de la Diputació, la voluntat de l'Institut a través de la societat és continuar fent aquestes col·laboracions i continuar-les fent també, jo crec que és un bon resultat, de forma també descentralitzada, perquè és també una forma no només d'apropar les institucions al territori i d'equilibrar, sinó d'entendre i de copsar aquestes, diguem-ne, aquestes experiències. Jo acabaré amb una anècdota, que és que nosaltres, a la Diputació, ja ho vam fer-ho, doncs, amb el president Esteve el mandat passat, i ho farem ara també amb la presidenta Conesa en aquest mandat. Ens agrada apropar-nos al territori, ens agrada venir. És la manera també de copsar els problemes. Quan l'alcalde de Perafita, doncs, ara intervenia, jo pensava en les seves expropiacions complexes de tot el mandat.
Des d'un despatx a la Rambla Catalunya de Barcelona es pot veure tot amb una lleugeresa i amb una perspectiva que només si t'apropes al territori ets conscient de veure aquest patiment, aquests herois que deia tant el professor Fuentes com el company Rovira, que fan els electes, que fan els tècnics, etc, etc. O quan, des d'una altra perspectiva, ara el secretari s'hi referia a Taradell i les seves sentències. Nosaltres coneixem perquè ens apropem al territori i sabem el que és la sentència de la Tirolina i la de l'hotel, i sabem el que és l'espai d'aigua viva, que és la piscina de Taradell amb el que ha costat, etc. I això només ho podem saber si ens apropem al territori. O hi ha l'alcalde Gemma Major, que m'explicava que en el seu municipi hi ha un tractor agrícola, una sèrie de tractors agrícola que no poden passar sobre un pont. Ens estem trobant amb una realitat que és la que hi ha i la seva demanda era aquesta. I per tant, com nosaltres, i permet-me doncs, també doncs, que et citi, no? Com nosaltres fem possible. O l'alcalde de Tavèrnoles, que aprofitava el descans per explicar-me que ha acabat d'implantar el projecte ESET amb un gestor d'expedients electrònics i com el podem ajudar des de la Diputació. Si això només ho fem estan asseguts als nostres despatxos, no som capaços de sortir, interactuar, posar en comú, no ho resoldrem. I jo crec, i acabo amb això, que la qüestió territorial, que és molt complexa, que portem molts anys, que té anàlisis pràctiques, que són aquestes que els dic, però també teòriques. Ara a la pausa, el professor Burgueño també em deia, està bé això que has fet citant doncs, la qüestió de les comarques i de les vegueries, però no és pròpiament només una cita meva, és d'una reflexió històrica també del professor Oliveres molt més aprofunditzada, no? I per tant, tots aprofitem també per aprendre'n i per interactuar des d'aquesta perspectiva pràctica i també teòrica. Però jo crec que sobretot l'interessant és que sigui actual. Sento parlar de com hem d'imaginar un nou país. Sigui com sigui, no parlo del marc polític, i sento parlar de com hauran de ser les pensions, de com haurà de ser la recaptació, de com hauran de ser les grans formes d'estat, però no noto que es parli amb la mateixa intensitat d'una qüestió tan complexa però alhora tan rellevant, que és com serà el nostre model territorial de país. Aquestes jornades jo crec que hi contribueixen a generar opinió perquè uns altres després acaben decidint, però sobretot hi contribueixen a generar coneixement que després en forma de publicació també va fluctuant, també doncs, va sortint i en definitiva ens ajuda a posar el nostre granet de sorra a construir un país millor al servei dels nostres ciutadans i ciutadanes. Moltes gràcies i ja per la propera. Molt bé, són pràcticament un quart de tres. Suposo que la necessitat d'anar a dinar cada dia està impetuosa en aquesta sala, per tant no m'allargaré pràcticament gens. Tampoc repetiré tot el segur que aquest conjunt d'idees que han sortit avui en aquesta sala. Els que som aquí som municipalistes tots, defensem els municipis petits, esclar que sí, defensem una organització, esclar que sí, però també hem de ser, tal com deia el Xavier, oberts de mires i oberts a noves maneres de treballar i a noves maneres de fer les coses per tal de no perdre res d'allò que ens interessa, però en canvi guanyar tot allò que puguem ser capaços de fer de forma conjunta. Ara mateix vinc d'una roda de premsa que hem fet a Creacció, aquí a pocs metres d'aquí, com a oficina de promoció econòmica d'àmbit comarcal a la comarca d'Osona, perquè estem juntament amb la Diputació de Barcelona indagant en un projecte d'industrialització a nivell d'aquí a la comarca, ajudar els joves, i tot això ho fem no només els de Vic, sinó els de Manlleu, els de Roda, els de Centelles, els del Vall del Gès, els de Mancomunitat La Plana, i aquells que no estiguin en cap altra agrupació a través del Consell Comarcal també hi som. Qualsevol acció que es tiri endavant d'àmbit comarcal, no hi entenem en termes, les termes s'acaben, la mobilitat d'avui dia ens fa moure amunt i avall i això fa que hem de ser ingeniosos, hem de veure les coses d'una altra manera, deixant-nos de mirar el melic i mirar una mica el territori, nosaltres com osonenc, a nivells de Barcelona com a província i sobretot a nivell de Catalunya, que és el nostre país. Per tant, esperem que actes com el d'avui serveixin per rumiar, per veure noves idees. Agraeixo a la Diputació que aquesta vegada s'hagi vingut a fer aquí a la comarca d'Osona i em reitero de que voldríem que l'any que ve, si es torna a fer, aquestes instal·lacions són per vosaltres, per poder fer aquest acte tal com ha anat avui aquí i per tant continuar col·laborant com no ha de ser d'una altra manera entre la Diputació de Barcelona, el món local i nosaltres ens posem al servei de tots. Moltes gràcies per ser avui aquí.